Avui, d'aquí a mitja hora, el vicepresident del govern s'asseurà en aquesta taula. De fet, l'estrenarem a Oriol Junqueras com a convidat. A ell se li va encarregar l'organització d'un referèndum sobre la independència que aquesta mateixa setmana es pot convocar. Dimecres comença un ple ordinari al Parlament que tot apunta que serà més extraordinari que mai. La majoria de la cambra té previst aprovar la llei del referèndum i firmar-ne el decret de convocatòria. A partir d'aquí, tot són preguntes sobre el que pot passar fins a l'1 d'octubre, amb el govern català determinat a celebrar-lo i l'espanyol a evitar-lo. En parlarem amb Junqueras, que avui també presideix, juntament amb Carles Puigdemont, la presentació del desplegament total de l'Agència Tributària de Catalunya. De fet, ha de marxar puntual perquè tenen aquest acte a les 10. I avui, una altra vegada, el món que mira i està pendent cap a Corea del Nord. El Consell de Seguretat de l'ONU donarà resposta a la prova nuclear del règim. Washington amenaça amb una resposta militar si és atacat i els veïns asiàtics també responen. Les reaccions a Àsia es concreten. Maniobres militars sud-coreanes, contacte telefònic entre el Japó i Corea del Sud. Ara tothom mira a l'aliat tradicional de Pyongyang, la Xina, que ahir va condemnar la prova. Aquest dilluns té altres titulars, els té tots controlats. El Pere Bosch. Pere, bon dia. Què tal? Bon dia. Comencem per la vaga d'examinadors de trànsit que torna a afectar de ple avui les persones que s'examinen per treure's el carnet de conduir i afecta també les autoescoles. Anna Poch. Les autoescoles alerten del col·lapse i avisen que es podrien arribar a acomiadar uns 1.000 treballadors a Catalunya. A partir de demà començaran a presentar expedients de regulació. Gràcies, Anna. Serem també a Ripoll, on han començat a preparar una tornada a l'escola delicada aquest any després dels atemptats de Barcelona i Cambrils i Altafulla, perquè la policia local ja porta càmeres als uniformes, una reivindicació de moltes altres policies municipals. Fem un cop d'ull al trànsit, que a aquesta hora genera ja força problemes. Tenim retencions a la Ronda de Dalt i a 7 quilòmetres en direcció al Llobregat. També tenim 8 quilòmetres, en aquest cas en dos trams diferents, a la Ronda Litoral, tots dos en direcció Llobregat, i problemes també a l'AP7, a la C32, amb retencions aproximadament d'uns 3 quilòmetres, aquí ho veuen, a l'alçada de Martorell, i també a la C32 a l'alçada de Sant Boi. Destaquem, per cert, que avui entra en servei un nou radar per trams aquí a la C16 a l'alçada de Sant Cugat del Vallès. I pel que fa al transport públic, a la línia 5 de ferrocarrils hi ha una avaria entre Olesa i l'Aeri de Montserrat. El servei en aquest tram es fan autobusos. A més, avui es reprèn el servei de la línia 3 del metro entre la Ceps i Vall d'Hebron, on s'han fet obres les dues últimes setmanes. I finalment, a la línia R15 de Rodalies es restableix el servei entre Reus i Marçà Falset, aturat a causa del descarrilament d'un tren de mercaderies a Capçanes el 14 de juliol. Ja veus, Gemma, que el trànsit comença a tenir pinta de dilluns de setembre. No sé si el temps també. Una miqueta, la veritat és que sí. Avui ja aquestes primeres precipitacions que han anat descarregant de nit i matinada, i ara mateix veiem en aquesta imatge del radar com encara, doncs, si no han sortit de casa, el que faran bé és d'agafar el paraigua. No és que plogui tot el dia, ni molt menys, però sí que les precipitacions aniran afectant moltes comarques del nord i nord-est. Sobretot, a partir del migdia i tarda tindrem aquest aire més fred i això el que farà és que les nuvolades, els ruixats, guanyin més intensitat. Aquests ruixats, aquestes tempestes de tarda, comarques de Tarragona i desplaçant-se cap al Pirineu. Per tant, a la tarda, Lídia, sí que les tempestes poden ser més fortes, n'haurem d'estar pendents. Pel que fa als esports, Jordi, bon dia. Un altre èxit del Barça d'handbol, que va guanyar ahir la Copa Sobal. Bon dia, Lídia. I ho va fer per 6a vegada consecutiva. En el bloc d'esports veurem com el Barça va aixecar el títol. I també veurem els malabarismes de dos artistes de la pilota, Neymar i Gabriel Jesús. Només és un entrenament, però quanta estona poden estar aquests dos sense que caigui la pilota? De seguida ho comprovem. La setmana que avui comença ho fa amb un dia marcat en vermell al calendari. Dimecres. Demà passat, Junts pel Sí i la CUP estan